Molt bon dia a tots, així estem, nou vídeo i bé, perdó per no haver pujat vídeo la setmana passada i l'anterior crec que tampoc vaig pujar i el vídeo este que vaig dir que pujaria sobre la història i tal, el pujaré també, però avui, com ja vos haureu adonat, no sé quan veureu aquest vídeo, però per al dia que jo l'he gravat és dijous. Torna a tindre ordinador, torna a pujar vídeos i no vaig a parlar d'història ni de radiotelevisió valenciana i el seu tancament, això tinc pensat parlar-lo el cap de setmana, ja que, no sé, avui tenia un tema que m'ha apetit molt parlar, no? Primer de tot aclarar, no? Extremoduro, per si no el coneixeu, és un grup, aquest disc, aquest CD, no? El va traure i es diu per a tots els públics, però n'hi ha que ser sincer, no? En aquest tema, no, direu... Estem Pau sent música en castellà, evidentment, jo sent música en castellà, en anglès i en xinès si fa falta. A mi si una cançó m'agrada, m'agrada. Hi ha que dir que per part d'Extremoduro me dona igual que canten en castellà, que canten en l'idioma que canten. N'hi ha que dir que són un gran grup de música i que a mi generalment m'encanten. Però primer de... el que m'agradaria, no evidentment, no dir a vosaltres dir-vos, ei, això m'agrada, tal, això... Sí. Pues bé, a vosaltres pot que us interessi més o menys, però el que volia tractar és moltes vegades, quan parlem del terme llibertat, no? Parlem de... és que considerem a Catalunya com a estat independent, relacionem la independència com un terme de llibertat, no? Sempre hem dit que la independència la volem per a que tots els catalans siguin lliures. I n'hi ha una cançó del disc que ha tret Extremoduro, que es diu la de El camino de las utopías, ¿vale? Que diu una frase que diu que no me gustan los maderos ni la gente con banderas, no? Aquesta frase jo crec que m'ha marcat molt en la meva vida perquè ja tinc nova estil de viure, no? Normalment estava acostumat a dir la llibertat és igual que la independència, no? I porten a ser termes molt pareguts. Realment no, realment qualsevol bandera que puguem veure o qualsevol cosa que puguem veure estar ahí que representa alguna cosa mai podrà representar la llibertat perquè evidentment sempre hi haurà alguna cosa o alguna persona que estarà en contra d'aquesta ideologia i en aquest cas la independència no seria un sentiment de llibertat perquè seria un sentiment de tancament, no? Aquest de cert punt de persones. Jo seguir sent independent, per a mi seguir sent els països catalans i tot aquest grup de països, aquest país per mi, seguir sent el meu país, però que la relació que tenia jo abans generalment era bastant gran i ara me n'he adonat de que estava molt equivocat i en aquesta cançó me n'he adonat i volia compartir, no, aquesta opinió amb vosaltres perquè la veritat és una cosa que crec que moltes vegades molts cantants, moltes persones s'han relacionat a aquest tema i no és així, i hi ha que conviure en que mm, no és el mateix i qualsevol bandera, qualsevol cosa que implique un tancament i una ideologia mai podrà ser una... no hi haurà mai una bandera de llibertat perquè mai tot el món podrà ser lliure perquè és impossible la llibertat absoluta però tu almenys intenta viure la teua vida amb llibertat pròpia i ja està. Intenta viure tu la teua vida i no intentes canviar-la des de més. Evidentment el govern t'imposarà unes lleis que faran que no pugues ser lliure i possiblement tingues moltes censures i no pugues fer moltes coses perquè el govern t'ho negue però ser lliure en lo que pugues i no generalitzes, que és el problema que jo tinc i jo admeteix que aquest problema que vas tindre i aquesta cançó pues, generalment m'ha donat molt i n'hi ha que dir que Extremoduro, un gran grup això també dir-ho, que jo escolte música de tots els idiomes que siguen mentre que m'agrada, m'agrada i en això despedir-me aquesta setmana tindreu dos vídeos o almenys això és la idea que tinc i en això me despedís que espero que us hagi agradat el vídeo un poquet més light crec que un poquet més per a que penseu, per a que reflexioneu
I fins la pròxima, salutacions i adeu, 5 minuts.